Es preveu que els serveis funeraris poden ser declarats serveis de prestació forçosa per l'òrgan competent en matèria de salut. Atès l'increment de defuncions produïdes a Catalunya a causa de la malaltia de la Covid-19, del que es troba afectat al nostre municipi, volíem donar compte del decret del preu màxim que hem acordat amb la funerària Besora, que és la que es presta el servei, i que és un import bàsic màxim del servei bàsic de 1.464,89 euros i va inclòs, i en aquest import s'hauria de sumar el cost del destí final, que el destí final pot ser d'incineració o pot ser d'inhumació. En el cas d'incineració serien 800 euros i va inclòs, i en el cas d'inhumació 180 euros i va inclòs, el que fa un total de servei bàsic de 2.264. Donaríem compliment amb aquest preu a la regulació de preus que es va fer des del Departament de Salut, que es va calcular que el cost màxim no podia superar els 2.500 euros. Una de les 16 mesures que nosaltres vam proposar de bon principi, entenent que la tarifa única, en aquest cas d'una funerària, que són uns serveis privats que donen a la ciutat, doncs vam entendre que el fet de poder posar aquest topall ens podria ajudar. Paral·lelament, a nivell de Generalitat, vam veure que s'establia aquesta idea també, per tant, benvinguda sigui, i el fet de no haver superat aquest import, doncs creiem que ajuda una mica enmig d'una situació que ja prou complexa i prou complicada és, el fet de no poder-te despedir de les teves persones estimades, com a mínim intentar facilitar una mica les coses. Agrair també el paper de l'empresa, que en aquest cas doncs, ha tingut una bona voluntat, i paral·lelament també siguin conscients de que ens podem trobar en el cas de que alguna família expressi la impossibilitat d'assumir aquest cost i s'han de buscar els mecanismes els mecanismes necessaris per donar aquest suport, i fins i tot nosaltres entenem que potser caldrà en alguns casos assumir íntegrament el cost d'aquest propi enterrament. De totes maneres, és una idea que és bona en una temàtica desagradable i complexa, sobretot aquests dies. Per tant, gràcies a l'empresa, gràcies a totes les persones que hi estan treballant, perquè prou complicat i és el tema de la mort, prou tabú és en la nostra societat, doncs com a mínim això intentar-ho alleugeria una mica. Agrair Besora l'esforç que fa d'oferir un preu en aquesta situació tan complicada, és assequible. Sabem si és el millor que podria oferir, però en tot cas hi ha l'esforç de fer-ho, i bé, en tot cas potser això també ha de servir per anar replantejant en un futur quins són els preus dels enterraments, que és un debat que ja portem anys portant, i que bé, això potser també ens ajudarà en el futur a prendre decisions a l'entorn d'això. Bé, nosaltres massa res més a afegir i votarem a favor, i pensem que en aquest sentit la directriu que marcava la Generalitat era prou clara, i que en aquests moments calia fer un esforç també en aquest sentit, i per tant res més a afegir. La situació aquesta que ha plantejat, la de que algú no pugui assumir això en aquest ajuntament ja fa anys que ens passa, és a dir, molt, molt anecdòticament, tot s'ha de dir, però bé, és una situació que tenim contemplada, que recollim i que evidentment atenem, perquè a vegades es produeix alguna defunció que no hi ha ningú, ni cap familiar, ni cap persona propera que pugui respondre. Ara més que mai, amb aquella flexibilitat de la que hem parlat abans, estem preparats també per assumir aquesta dificultat si es produís.